A la plana baixa trobem la població de Ribesalbes, amb una extensió de 8,4 km². El nucli urbà està ubicat a una vessant del marge esquerre del riu Millars, tot just a l'eixida d'un meandre on el riu deixa les folles interiors per drenar la plana. El topònim Ribesalbes significa la de les blanques riberes, fent referència a les argiles blanques del substrat drenat pel riu Millars i pel barranc de Berita. L'embassament de Sitjar, construït a mitjans del segle XX entre Onda i Ribesalbes, és en l'actualitat un dels reclams turístics més importants de la zona. El relleu, la ubicació d'una zona determinen el seu clima. En el cas de Ribesalbes el trobem situada la població a la zona alta de la plana baixa, entre les muntanyes de l'interior de Castelló i les zones de la planura litoral. Això vol dir que trobem un clima mediterrani de transició entre les zones del litoral, on les temperatures són més suaus, fruit de la proximitat de la mar, i on les situacions de llevant són les que aporten les precipitacions més quantioses, i les zones de muntanya de l'interior, on les temperatures són més baixes i les tronades guanyen pes tant en estiu com també en primavera. Al terme trobem bosc mediterrani amb pins, alzines i sureres. I tot i predominar el cultiu de regadiu, vora el 40% de la superfície cultivada es dedica al secà. Des del punt de vista mediambiental destaca el curs alt del riu Millars, declarat lloc d'interès comunitari i la zona d'especial protecció per a les aus de la Serra d'Espadà. El nucli urbà conserva la trama d'origen medieval islàmic. Carrers estrets i costeruts reben els visitants amb els habitatges agrupats al voltant de l'església parroquial de Sant Cristòfol d'estil neoclàssic. El Museu de la Baronia data de 1999 i ens ofereix importants col·leccions de ceràmica artística local, de minerals i una col·lecció de fòssils del jaciment paleontològic de la Rinconada, un dels més importants del món del Miocè inferior lacustre, on s'han descobert noves espècies d'insectes fòssils. La indústria minera va ser important en el passat, a finals del segle XIX i l'inici del XX, amb dues explotacions mineres, la de la Rinconada i la de Sant Gils, a l'Alcora, on es van construir importants instal·lacions. La indústria de la ceràmica és clau en el desenvolupament econòmic de Ribesalbes. Les argiles que envolten el nucli urbà són abundants i d'excel·lent qualitat, afavorint l'establiment de fàbriques que aprofitaven la proximitat de la matèria primera. La primera fàbrica la va posar en marxa Josep Ferrer l'any 1781 i 60 anys més tard ja hi eren 12 les fàbriques que oferien ceràmiques polícromes de vistoses decoracions florals. La presència de les argiles i les fàbriques condicionen el paisatge d'esta zona de la plana baixa que en l'actualitat ha reorientat la producció a productes més comercials, com ara els esmalts i, sobretot, les ratxoles, sense deixar de banda la ceràmica tradicional. L'any 1943 es va autoritzar l'estudi per a la construcció de l'embassament. Les obres començaren en 1949 i acabaren en 1960. Amb una capacitat de 52 hectòmetres cúbics, la presa i bona part de l'aigua embassada s'ubica al terme d'Onda. La part alta del pantà arriba a Ribesalbes, on des de fa un parell d'anys es va construir una base nàutica on es pot embarcar i guardar piragües i caiacs. Pertany a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i regula els recs de la plana. Produeix energia i controla les crescudes en episodis de pluges intenses, però ens ofereix paratges de qualitat on podem disfrutar d'activitats lúdiques i esportives. Activitats com ara el caiac, el piragüisme o el pàdel surf suposen una revitalització econòmica d'aquest espai on es barreja una important oferta per al visitant, un enclau paleontològic, un entorn natural molt atractiu i una ceràmica tradicional única.